Estic pensant que no fa tant hi va haver una exposició que va córrer de dalt a baix i d'ample en ample el país i que es deia Enric Valor, el valor de les paraules, i el valor de les paraules en l'organització d'aquestes sessions és relatiu, perquè havien dit puntualíssims a les 7 i 10 minuts, ja són i 17, ens hem passat de 7 minuts, però en fi, el fet és que ja estem ací per a poder donar pas a la taula redona de Cloenda. I la veritat, sé que sona tòpic, però és que això és un Dream Team sonat, és somiat, El Dream Team és el Dream Team somiat perquè és, aquell és el tòpic, no? És per a mi un honor compartir taula i acte amb segurament quatre de les persones que si entreuen al Google, poseu el nom d'Enric Valor, més directament segur que en ocorrències apareixeran vinculades a la memòria, a l'obra i la figura del senyor Enric Valor i Vives. No? A l'extrem de la taula, a la meva dreta, a la vostra esquerra, la persona que crec que més en sap de les rondalles d'Enric Valor en diferència, una persona que va fer una tesi doctoral que s'ha acabat traduint en un fum d'articles científics, en una muntanya de llibres, cadascun dels quals amb premis diversos, que ara no citaré, però en fi, una persona que admira profundament perquè arran d'aquell treball de la tesi és la persona que més llum ha sabut projectar sobre l'univers fantàstic, increïble, que detall a detall hi ha simbòlicament en les rondalles valencianes del senyor Enric Valor. Ell, a més, és fill de Castalla i Jaume Albero Poveda m'agrada presentar-lo així. És d'on és, Joan. Però viu així a Castalla, no? Ah, caram! Per això Jaume Albero de Castalla tots ho feu així, saps? Perquè Castalla i Unil és allò del planeta, que hem vist en l'exposició dels companys, que mira com el dolent del senyor Enric Valor et posa d'Unil i no de Castalla. Però després, quan el confina al forn, diu perquè mai més no puga posar en judici el bon nom de la molt noble vila d'Unil. I ahí ho arregla, d'alguna manera, Enric Valor. Jo el tenia per fill de Castalla perquè quan ho vaig conèixer es va presentar com a Jaume Albero de Castalla, perdoneu, perquè això sí que és un pecat simbòlicament no és menor, però el que sí que és cert és que els meus ulls, i mira que hi ha gent que ha estudiat l'univers de les rondalles valencianes, és qui més i millor les ha estudiades, les ha treballades, les ha analitzades, n'ha fet l'hermenèutica, que és una paraula clau de la seva tesi, d'acord no solament amb una anàlisi descriptiva, sinó amb un paradigma teòric que té a veure amb l'escola finesa, el mètode històrico-geogràfic, una cosa que ara sí que t'explicarem. Jaume, un honor, un plaer que pugues compartir acte i taula amb nosaltres. A la meva dreta, immediatament a la vostra esquerra, respecte de mi, doncs, una d'aquelles persones que no necessita presentació. Anava a dir impresentables, no és exactament igual. Doncs Verònica Cantó, que com tots sabeu és la secretària acadèmica de la, a més, flamantment renovada, l'hem de felicitar, jo ja ho he fet mil voltes, però ara en públic, perquè acaba de renovar com a secretària de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua per 5 anys més, que trobo que són les legislatures, cosa que no poca gent ha motivat que es felicitara íntimament, perquè tindre Verònica Cantó és tindre una persona que a les 5 que estava encara reunida a València, però que té el do de l'ubiquitat. Ella va ser la gran manifestera de l'any Enric Valor, dels anys Enric Valor, el 2010 i el 2011, i en fi, va ser conjuntament, i aprofite per anar presentant amb Vicent Brotons, qui va comissariar aquella gran exposició que va donar lloc a un catàleg on ens van aplegar, jo crec que tots els estudiosos valorians, el d'Enric Valor, el valor de la paraula. No? En fi, presente per tant ara ja, gràcies Verònica per estar ací, l'altra part dels que integren aquesta taula redona, i Vicent Brotons, aquell ciclista, no? I sempre doncs és aquella persona que l'altre dia algú va dir, no sé qui va ser, va dir això és el que més en sap d'Enric Valor. Això no és una competició, però certament no sé si és dels qui més en saben del conjunt de la seva obra. Sé que pocs com ell han sigut capaços de posar en valor la figura de Valor didàcticament en materials didàctics a la Facultat d'Educació, però també organitzant rutes literàries al Mas de Planisses, o, no ho sé, organitzant congressos, tots els congressos que fes sobre Enric Valor, sense el puntal de Vicent no haguem fet res, o en els seus, en fi, erudits estudis, i havíem destil·lat passió valoriana, no?, per tots els seus ponts. No? És una persona de qui hem après tant, no?, els qui ens hem sensibilitzat en l'obra d'Enric Valor. I què dius de Josep Daniel Climent? Si és que això és un pòquer guanyador per tots els cantons, no? És el Dream Team perquè
Sempre se'ns queda coixa la dimensió del... Sí, lingüista i gramàtic, però no, les rondalles, i de seguida passem al cicle de Cassana, i això, sí, tots ho posem en valor, però és la part segurament, o que era, em sembla, una de les parts menys ateses, fins que Josep Daniel Pimenta ha abocat tanta erudició com ha sigut capaç amb el seu rigor acadèmic, no, d'abocar en l'estudi de l'Enric Valor, lingüista i gramàtic, per un costat, i també en el que a voltes negligim d'aquestes grans personalitats de la cultura, que és l'aportació en premsa. Fa molt poc, precisament, de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua vam tindre el luxe de trobar-nos a les mans digitalitzada, no?, tota la contribució que Enric Valor ha fet al llarg dels anys a diferents plataformes periodístiques, des del tio Cuc d'Alacant, no?, a totes les altres, i això qui ho ha espigolat primer i ho ha editat després, de més a més el suport digital perquè els investigadors puguen consultar-ho còmodament, ha sigut Josep Daniel Climent. Jo no ho sé, hi ha molta gent que ha fet treball sobre Enric Valor, afortunadament jo crec que ningú no qüestionaria de cap de les maneres la transversalitat i el fet que Enric Valor, juntament, si voleu, a Estellers o Fuster o Sánchez Guarner, formen part ineludible del cànon de la literatura catalana contemporània al País Valencià, i en fi, i això comporta que molta gent l'hagi estudiat, però si haguem de triar quatre persones significatives, el Dream Team jo crec que pan dalt pan baix quedaria configurat amb el que vostès veuen ara mateix així a la Casa de Cultura de Castanya. Jo vull donar-vos les gràcies en nom de tot l'equip, de tota la gent de Valor, que és com es fa dir, el col·lectiu humà que ha organitzat aquestes jornades per estar així, i compartir amb ells i amb vosaltres que hem arribat a un pacte de 5 minuts d'intervenció, perquè el perill de les taules redones, als meus ulls, és que acaben convertint-se en una processó de microconferències de 10 minuts, 10 minuts per 4, els 40 que ens queden, i tots a l'acte. Això seria una forma, jo crec que pot ser fora més amena, més entretinguda, més participativa, una forma en què, o una fórmula en què tinguem només que 4-5 minuts d'exposició de dir jo crec que ara del que toca parlar de valor que hi ha pendent, assentar temes, línies força per al debat, i així guanyaríem, si fem 5 minuts per càpita, 20 minuts, ens reservaríem 20 minuts per al debat o per a la conversa entre vosaltres mateixos. I diu, en quin ordre ho fem? I dic, doncs, jo què sé, no ho havíem pactat i se m'ha passat pel camí, doncs, per ordre alfabètic. I en aquest cas, he mirat a Jaume Tulsa malament, no, Jaume Albero, que és la A, seria el primer a intervindre, després seria Vicent Brotons, després Verònica Cató, i l'alfabet encara fins ahir, això m'ho van ensenyar bé, i Josep Daniel Climent. Entre l'A i la C, entre fins i tot jo, la Borges, som primerencs. Vinga, doncs, moltíssimes gràcies a tots per estar ací, vosaltres, i sobretot la concentració d'erudició valoriana que hi ha per metre quadrat en aquest escenari de la Casa de Cultura de Castanya. Té la paraula, sense més presentacions, ja dic, l'erudit i admirat estudiós Jaume Albert. Bé, moltes gràcies per les teves paraules, que són, en fi, molt exagerades, però bé, molt agraït. Bé, jo respecte al tema d'avui em centraré sobretot en la part que més he estudiat de l'obra de Valor, que són les seues rondalles, perquè pense que hi ha així a la taula persones que poden parlar de la seva novel·lística amb més propietat que jo. Jo respecte al tema de la taula rodona, diguem, la projecció de Valor i el seu sentit actualment, crec que se li ha de donar el sentit que té tota literatura, en el sentit que ens ajuda a desfragmentar la realitat. És a dir, vivim quotidianament en una societat molt fragmentada, en el sentit que la informació ens arriba de manera molt dispersa, de manera, o sigui, de moltes fonts, de manera també de vegades una mica empenyent, i això passa perquè les noves tecnologies que han impulsat l'ús de WhatsApp, de correus electrònics... Sí, se sent millor, no? Val, aleshores, diguem aquesta realitat tan fragmentada
necessita que nosaltres d'alguna manera cohesionem tota aquesta informació i tot aquest material. I això és una de les funcions de la literatura, no? És a dir, el saber que nosaltres, aquestes persones que vivim en una vivenda, que relacionem en unes determinades persones, quan eixim a la porta de casa ens trobem amb altres persones que poden ser amics, uns ens donen faena, etc. Tot això forma i constitueix el que és el relat de la nostra vida. Aleshores, la ficció ens ajuda a construir aquest relat de la nostra vida, no? Sobre aquest aspecte volia comentar una anècdota, no? Fa poc estava veient un documental sobre el cervell humà i explicaven que el cervell humà va començar per el tàlem, el cerebel, i després va anar creixent fins a fer-se més sofisticat, però la ment humana totes les etapes d'aquest creixement es donen al mateix temps. Vol dir que les formes més primitives del cervell no han desaparegut i conviuen amb les formes més sofisticades. És com si en un mateix espai pogueren conviure diferents èpoques. Posem per cas que ací estiguem parlant en la Sofos del segle XXI, però a l'habitació al costat estiguem en la prehistòria i a l'altre costat estiguem en l'edat mitjana. No? És a dir, i això és exactament el que passa en les rondalles. És a dir, que en aquest valor que tenen per a cohesionar-nos psicològicament, en les rondalles ens trobem aquesta distribució d'espais que viuen moments històrics diferents. Hi ha, per exemple, en les històries formes de màgia per contacte, màgia simpatèctica, hi ha la creença en què l'ànima pot residir fora del cos, hi ha tabús. Després hi ha temes molt més moderns o perennes, com és la rivalitat entre germans, la gelosia entre persones que s'estimen. I tot això conviu en les rondalles d'una manera que possiblement un altre gènere no podria fer-ho, perquè alguns dels ingredients no hi serien presents, com és per cas aquests que estic dient de la màgia. No? I la màgia segueix vivint entre nosaltres quan, per exemple, en els ritus del matrimoni, quan l'home i la dona s'intercanvien els anells, quan hi ha una tarta que es parteix en trossos i d'una mateixa peça es donen porcions als convidats, no? O es partit la corbata del nuvi, o en els països anglosaxons, quan el cognom del marit se li dona a l'esposa. Tot això, darrere d'això hi ha una visió màgica de la realitat que no ha desaparegut, com deia Freud, l'home prehistòric és fins a cert punt el nostre contemporani, i això encara perviu en aquests relats que actualitzen tots aquests sentiments. No? Hi ha també un altre aspecte que volia tocar, és que en les rondalles es dona el fet que, és de valor concretament, que hi ha moltíssims gèneres literaris imbricats, que conviuen d'una manera harmònica. Hi ha novel·la sentimental, hi ha novel·la de cavalleria, hi ha picaresca, hi ha novel·la realista, hi ha mitologia, en fi, tota una sèrie d'ingredients, no? Jo moltes voltes he criticat, o qüestionat almenys, el fet que la història de l'estudi de la literatura als instituts, fins i tot a les universitats,
hagi de ser l'estudi de la història de la literatura. És a dir, que s'hagi d'estudiar la història cronològicament des del passat fins al present en tots els seus les seues derivacions, les seus èpoques, etc. Bé, potser hi hauria un altre tipus d'enfocament i jo crec que seria pedagògicament i des del punt de vista didàctic molt interessant aprofitar les rondalles pel fet que hi ha tota aquesta quantitat de gèneres que conviuen, no? Henri Valor tenia molta sensibilitat per a conèixer els materials en els que treballava i va saber veure quina cosa li anava millor, és a dir, quin tipus de gènere li podia anar millor a cada episodi del relat, no? D'Enric Valor es podia dir allò, i entengueu-me en el sentit correcte, allò que se sol dir que els escriptors mediocres imiten i els bons copien. Doncs bé, el que va fer Enric Valor en certa manera va ser saber actualitzar tots aquests temes, recursos estilístics a una forma que estava en el seu esquelet, que eren els relats rondallístics, no? Enric Valor en tenia d'esta manera l'originalitat, és a dir, que, com deia Gaudí, l'escultor deia, però l'arquitecte també, que l'originalitat consistia en tornar als orígens. I és aquesta forma, diguem, una mica medieval, si es vol dir, d'entendre l'originalitat, la que ell va aplicar, no? Després, les rondalles també són interessants, no han perdut vigència, en el sentit que, a diferència d'altres reculls rondallístics, no tenen una veu tan autoritària com pugui ser la dels germans Grimm, Pegol, Madame d'Aulnoy, etc. No? No hi ha tanta moralitat, no? I també és prou interessant el fet que, tot i que la tradició rondallística sol ser bastant conservadora, com ho és en general molta de la nostra tradició folclòrica, pensem per exemple en els refranys, no? Si veiem com tracten els refranys en alguns aspectes claus, com poden ser la moral dels diners o el gènere, en fi, que és el masclisme i demés. Bé, Enric Valor ha suavitzat molt els aspectes, diguem, més conservadors o més antipedagògics del relat i ha potenciat molt aquells altres que eren més, diguem, actuals i més respectuosos, en fi, amb els drets de les dones. De fet, hi ha rondalles que són plenament feministes, com pugui ser, per exemple, el Castell del Sol, no? No solament això, sinó totes les variants de les que deriva aquesta història tenen aquesta vessant, diguem, feminista. També caldria dir que hi ha moltes coses en Valor que és necessari que es recuperen, no? I que estem prenent sense adonar-nos-en, no? Una d'elles és la visió que tenim de l'espai que ens envolta. És a dir, la visió de l'espai d'Enric Valor era una visió molt polièdrica. Era la visió d'un home que s'interessava per la toponímia, dels llocs que descrivia, per la història que havia passat en aquests llocs, per la climatologia, perquè també era molt aficionat a ella, per la simple configuració física,
per les herbes medicinals que s'hi podien trobar, el tipus d'animal que apareixia. És a dir, que la visió de l'espai i del rivalor és la suma de moltes visions. No? De fet, per a poder analitzar les seues rondalles, una cosa de les que es va posar de manifest de seguida va ser el fet que no es podia, a partir d'una sola disciplina, per a la seva anàlisi, sinó que era necessari recórrer a moltes disciplines, a la història, al folklore, a l'antropologia, a la psicologia, a la teoria, a la història de la literatura. Vull dir que també en això Enric Valera era molt polièdric. I com deia, aquesta visió de l'espai en el que veiem els personatges tan integrats, perquè de vegades adopten el nom de l'espai, no? Com deixaria les velletes de la Penya Roja o el Patge Saguntí, vull dir que l'espai configura el personatge, de la mateixa manera l'espai segueix configurant-nos a nosaltres. L'espai en Enric Valor és un personatge més, igual que és la climatologia, i per això pot ser determinant en l'evolució dels relats, vull dir, té una intervenció. I ja dic que un dia estem perdent una miqueta aquesta visió de l'espai, aquest amor a la terra, i sense adonar-nos-en estem acostumant-nos als no llocs, els llocs impersonals, que són llocs administratius, que són no sé, tanatoris, que són fins i tot centres escolars, són espais que no són espais antropològics, que tinguin una diguem, vinculació psicològica amb les persones, no? No són espais que es configuren o que siguin espais de vida. Bé, per no llevar temps a la resta dels companys, passa el micròfon a Vicent Brotons. La veritat és que puc aplaudir naturalment. Que a un se li posa el cor en un pessic de dir és que si no, no podrà ser, perquè mira que a vosaltres vida estaríem tres hores escoltant, no?, aquestes reflexions de Jaume, però sí que convindria que ens ajustàrem als 5 minuts, Vicent diu, i ara sí, no? Deixem, però doncs, té la paraula, però sí. Bé, bona vesprada a totes i a tots. Gràcies, Joan, per haver-me convidat a formar part d'aquest Dream Team, encara que siga com a estret. Els 30 també se poden passar amb valors fantàstics. Gràcies. A veure, a mi m'ha passat una cosa, en Jaume Albero. Acaba de denunciar 8 o 10 conferències. Jaume Albero ara mateix podria signar 8 o 10 conferències i distribuir-lo de manera raonada en diverses jornades i tindríem 8 o 10 conferències valorianes magnífiques al voltant de les rondalles. Mireu si té vigència valor. Només això faria que ja jo ara comptara 10, me callara i diguera, vinga va, ja tenim una cosa per a programar. Però no, jo que sóc un hiperactiu mental, com sabeu, i penso moltes coses que es poden fer, algunes fins i tot les fem perquè no sabem que són impossibles, doncs volia apuntar, això sí, molt telegràficament, moltes coses que es poden fer i una breu reflexió sobre la vigència, no? La vigència és això de que s'aplica sempre als clàssics, no? Clàssic sempre és vigent, ja s'ha dit la frase. Però va i resulta que per a que siga vigent de manera eficient, que és el que ens interessa a nosaltres, l'Enric Valor, jo no vull un Enric Valor en una estàtua de bronze o de pedra, jo el vull viu, el vull com el tenen els xiquets a les escoles, que pràcticament molts d'ells l'evoquen com el iaio, i això és potentíssim, jo vull actualitzar-lo. I com vull actualitzar-lo, i portem ja molts anys fent-ho, en els 70 els mestres innovadors el van començar a actualitzar. Això ho conta d'una manera preciosa, encantadora, la senyora Rosa Serrano, la seva gran amiga, no ho contaré jo. I nosaltres també en aquella època vam començar a estudiar valencià amb ell i també l'actualitzàvem. I vam continuar així, les rondalles valencianes i el primer simposi Enric Valor Estudi Festa, que va ser tot una fita que es va fer en esta casa, gràcies a la bona gent del Centre Cultural Castelló, que van mantenir la flama en moments difícils, en moments molt difícils, i cal dir-ho, cal fer-vos un homenatge. I jo vos demanaria al Dream Team que els aplaudiu, perquè jo tinc la mà ocupada. Gràcies.
però anem a mirar, cap al futur. No parla, evidentment, de l'any valor, perquè això li toca, si vol dir alguna cosa, i podrà dir totes les que li donen la gana, totes exitoses, a la meva amiga Verònica Cantó. Jo parlaré de coses de futur. Vaig a mirar-me la projecció. A partir del 2007, què podem fer? Doncs mira, tot, jo suposo que això ho tenim tots en el cap, no seré gens original. A punt, aquesta televisió que l'han posat a punt i ara que ja volen llevar-li el nom, sempre estem igual els problemes del nom en aquest país. Doncs mira, portant les rondalles valencianes, les rondalles valencianes haurien d'estar en format de dibuixos animats. No sé quins dibuixos, els que més enganxen els xiquets, els que millor funcionen, els que més creen un mite valencià potent i que valgui la pena. D'això hi ha experts, però això s'ha de posar en marxa. Evidentment també toca utilitzar els materials narratius d'Enric Valor, que alguna gent, crítics literaris, sempre diuen, home, és que estan una miqueta passats, no sé què. Compte, els materials narratius d'Enric Valor, lògicament, són per a lectors, diguem-ne, avesats, experts, són durs, són exigents, jo no ho negaré. Però sempre hi ha també hi equips de guionistes, gent que podria fer sèries, sagues, a partir de molta de la inspiració que se pot generar del cicle de Cassana. Però no només del cicle de Cassana, sinó també allò que diem les obres menors, no? Volem, per exemple, i per què no, caldria arrencar, ja tenim dos ciutats que s'han posat en marxa en donar espai a Valor, no? Però per què no podem fer la xarxa de pobles i ciutats valorianes? Això, per cert, és una idea que la primera que la vaig sentir va ser Verònica. Com estic davant d'ella per qüestions de cognom, mira, lleve. Són els problemes que té la meva hiperactivitat mental, no? Ens cal també recuperar el mas de Planisses, aquell territori. Ens cal, no sé, si fem un alberg de muntanya o una escola d'altura o tot alhora. Però això cal recuperar-lo. Aquest espai és l'epicentre paisatgístic de Valor. D'ahir arrenca tota la seva visió del país. Volem una programació estable de rutes valorianes i la podem fer, la podem mantenir. Cal recuperar molts dels materials didàctics que en algun moment determinat se van limitar i per culpa d'unes institucions que li van donar l'esquena prou a Enric Valor, jo crec que de totes les institucions de la Generalitat Valenciana l'única que ha sigut ferma sempre ha sigut l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, les altres van deixar molt que desitjar, ara suposa que ja no cal ser així, però cal recuperar tots els materials didàctics, actualitzar-los, donar-los formats adequats a l'estic i a l'estac, que és el que pertoca ara, i cal institucionalitzar una moguda, permeteu-me aquesta expressió tan poc acadèmica i tan poc correcta en una taula de persones sàvies i sensates, cal institucionalitzar una moguda que fem tots els anys una sèrie de gent que la fem perquè no sabem que és impossible, que era això de plantar-se a les 6 del matí en el Portell de Catí i pujar i commemorar l'Alba de Valor el 22 d'agost. Això cal institucionalitzar-lo i donar-li el sentit que té, perquè això té un sentit, diguem-ne, telúric, ritual, quasi litúrgic, impressionant, entorn a la figura. D'acord? És un acte merament simbòlic, però crec que és molt important. Bé, ja veieu que molt poc de temps, fins i tot crec que no he esgotat ni 5 minuts, he apuntat moltíssimes coses, però les he apuntat en poc de temps i així manera de flaixos, perquè el que vull llançar, el que he llançat, crec que he llançat, són provocacions, reptes i projectes. Ah, i per cert, i ara torno a Jaume Albero i acabo ja. Tot el que ha dit Jaume Albero demanda una cosa que un bon dia, conspirant al voltant d'unes canyes, la van pensar un altre valorià, que avui no està així, però que podria estar perfectament, estic parlant de Víctor Labrador, fer la enciclopèdia de les rondalles valencianes. Jo no sé si sabeu que existeix una enciclopèdia del Senyor dels Anells. Si el Senyor dels Anells té una enciclopèdia, perquè no podria tenir una enciclopèdia de les rondalles valencianes? I amb això acaba. Gràcies. Gràcies, Vicent, per la pluja d'idees i sobretot per ajustar-te al temps d'una manera tan d'això. La pregunta de fer una enciclopèdia sobre el Senyor dels Anells i sobre Enric Valor, qui la podria contestar millor que ningú és el doble doctor de la taula, que ha fet una tesi sobre les rondalles valencianes i precisament una segona tesi, no?, sobre el Senyor dels Anells. No? Té tot seguit la paraula a la secretària de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i manifestera major de l'any, Enric Valor, l'amiga Verònica Cantó.
Però jo no sé com agafar-me això de manifacera, suposo que em vol sentir. I tant que sí. En les rondalles del Riu Valor hi ha moltes manifaceres. El problema que té parlar després de Vicent Brotons, que hem estat de tantes coses, és això que t'aixafa moltes de les idees i dius, no, i això com ho encaixem. Però no, no vaig a parlar tampoc de fa 6 anys, perquè això seria recordar unes activitats que es van dur a terme i que van contribuir sobretot a crear valorians. Perquè va tindre molt de ressò mediàtic, va estar a tots els llocs, però no és el tema d'avui. Jo soc molt disciplinada, Joan Borja ho sap, i la taula redona es diu Vigència i projecció d'Enric Valor. I jo m'he cenyit a la vigència i la projecció des del meu punt de vista. Vull agrair també a l'organització, a la Càtedra Enric Valor i al Cefire d'Alacant el que m'hagin convidat. I vull començar dient que en el Premi de les Rondalles Valencianes, don Manuel Sánchez Warner va dir: els valencians actuals no s'han adonat del gran servei que Enric Valor ret al país, salvant d'una pèrdua segura un dels seus béns espirituals més significatius, més vells i més desconeguts. Evidentment, es refereix a les rondalles. Enric Valor sempre va ser un home de compromisos i fidelitats, de passions i d'amors, el fill ho sap, a la terra, a la llengua, però sobretot va ser un escriptor amb referències de poble i amb poble. Ell mateix ho deia, havia l'escriptor ha de tenir un compromís o un altre, i de fet sempre el té. Però arribats a aquest punt, quina és la vigència d'Enric Valor? Des del meu punt de vista, els textos literaris, lingüístics i periodístics, com ho va assenyalar Joan Borja i segurament parlarà Josep Daniel Climent, estan molt vigents actualment. I per moltes raons, entre d'altres, per exemple, han contribuït a fixar la llengua, ens han salvat les paraules, ens han dotat d'un referent literari i cultural, han fet que la literatura popular, aquella que és de base oral, pugui ser literaturitzada, aquesta cultura popular. Ens han oferit un imaginari popular i col·lectiu. Sense les seues aportacions no estaríem on estem. Han contribuït a la nostra consciència nacional i ens han donat identitat com a poble. Imagineu-vos si el senyor Valor ha fet coses amb la seva obra. Però els àmbits on és vigent també són nombrosos. Per exemple, l'àmbit educatiu. Valor està present en la planificació del currículum escolar. Als centres educatius continuen llegint-se les rondalles. També continuen elaborant-se materials didàctics, tant a primària com a secundària i batxillerat. Una bona prova ho vam veure el divendres, o almenys ho vaig veure el divendres. A l'àmbit editorial, la figura i l'obra d'Enric Valor continua sent objecte d'edició i de reedició. I en aquest sentit vull fer menció a una de les editores que més ha fet per l'escriptor de Castalla, sense la qual ni la figura ni l'obra hauria tingut el ressò i la difusió que ha assolit al llarg dels últims 30 anys. Em referisc a Rosa Serrano Llàcer i em permet recomanar-vos la lectura del seu magnífic llibre Converses amb un senyor escriptor. Les rondalles també continuen adaptant-se. Tenim una prova en les últimes que va fer Jordi Raül Verdú a Edicions del Bullent. Deixem l'àmbit editorial. Anem a l'àmbit acadèmic. Està la creació recent de la càtedra Enric Valor en la Universitat d'Alacant. La recerca acadèmica, els experts que estan a la taula, han dedicat anys i panys i molts esforços a la investigació de l'obra valeriana i em consta que encara continuen investigant. El senyor Valor té una presència en els estudis reglats tant de la Facultat d'Educació com del Departament de Filologia Catalana, en els dos. I què passa amb l'àmbit social?
que el senyor Valor continua vigent en cada un dels carrers, de les places, de les biblioteques, de les escoles, de centres de cultura que porten el seu nom. És a dir, el referent sempre el tenim. Per tant, la vigència és manifesta. Ara bé, i la projecció? Què passa amb la projecció? Jo crec que és una de les parts més necessàries perquè els projectes es facin realitat, cal la implicació institucional. Cal, és necessària que institucionalment s'impliqui. Al marge de les idees que apunta Vicent Rotons, ja estaria bé que hi haguera la sessió de la Conselleria, per part de la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport de la Casa Pairal de Castalla. I en aquesta casa caldria fer un museu. Caldria fer un museu, una altra idea. Què passa? La importància de les geografies literàries a través de la creació de les rutes literàries que també han apuntat. La recuperació del lèxic des de diferents àmbits d'especialitat, l'etnobotènic, el toponímic, fins i tot el zootopònims, la recuperació de la fraseologia, ja en parlar de la sèrie de televisió, la celebració de jornades i simposis amb una certa temporalitat que permeten actualitzar i renovar contínuament els coneixements i que contribuïsquen a mantenir la flama valoriana. Així s'ha dit que cal institucionalitzar la pujada a l'alt del Guisop del 22 d'agost. Jo dic que cal institucionalitzar Enric Valor i Vives. Som conscients que el senyor Valor va entrar un dia en la nostra vida i es va quedar per a sempre, formant part del nostre bagatge literari i cultural. Ja vaig. Enric Valor és l'intel·lectual que ha contribuït a vincular diverses generacions de valencians i valencianes conscients de la importància de la seva llengua. El llegat de les seues obres lingüístiques i gramaticals, de les rondalles, ens agermana a tots. Ell es va deixar un llegat perdurable i preuadíssim que encara continua ben viu i que ha esdevingut un patrimoni compartit per tots nosaltres. Jo voldria acabar amb una frase de Rosa Serrano, ne tinc una altra, si m'he donat temps, de Joan Francesc Mira, que diu: Enric Valor ens va deixar una gran obra, Rosa Serrano, un tresor a llegir i a compartir a casa, a les escoles, a les universitats, a les biblioteques, un pou d'elements simbòlics i imaginaris, un cabal de paraules precises i sonores. Obrir els llibres d'Enric Valor és sempre un antídot contra el desànim o la claudicació, un reconfortant de les nostres conviccions valencianistes. Llegir i difondre l'obra d'Enric Valor és l'única manera que tenim de mantenir viva la seva memòria, d'aprofitar el seu mestratge avui, de convertir-lo no en un mite, però sí en un referent ètic, intel·lectual i cívic que bona falta ens fa. Gràcies. I tanca el seguit d'intervencions Josep Daniel Climent. Bona vesprada. Primer que res, agrair també a la càtedra i a l'Invador i a l'organització que m'hagin convidat. Per a mi és un honor i un plaer estar així en aquesta taula. I bé, l'avantatge que té el parlar del darrere és no repetir alguna de les coses que ja s'han dit i, per exemple, de l'aspecte de la vigència no comentaria massa coses, però sí que vull fer referència a algun aspecte. Efectivament, hem vist que Valor està present en molts àmbits. Vicent ha comentat abans un dèficit que encara trobem, i és el tema de la novel·lística. Jo estic amb tu. Estem fent molt bé una cosa, és aprofitar les rondalles. Les rondalles les estem treballant molt bé, les estem aprofitant molt bé per allò que ens interessa també, que era el que comentava l'altre dia el Jordi Raül, per crear lectors, i sobretot per a crear lectors en valencià. Estem treballant molt bé en aquest aspecte. Ho estem fent molt malament en el tema de la novel·lística. I per tant, ja llança això, i que això ho hem de treballar d'una manera diferent. Ho hem de treballar d'una manera diferent, com elaborar material didàctic, rutes literàries, des de la universitat, i alguna cosa hem de fer, però avui en dia la novel·lística d'Enric Valor és la gran oblidada, i això ho hem de solucionar. Per tant, és una cosa que llança a persones que estan
Així, professors d'universitat, estudiants, etc. Per tant, és un dels dèficits i que pense que en aquest aspecte tenim coses a millorar. Bé, jo voldria centrar, sobretot la meva intervenció, en un aspecte. És important i, de fet, crec que és una... Des de l'any 2010, quan parlàvem de l'avaluador, el que sí que hem estat treballant i pense que això al final ha anat quallant, és en crear estructures per a difondre l'obra i la figura de l'avaluador. La prova més clara ha sigut la creació de la càtedra de la Universitat d'Alacant. Pense que això ha sigut important, perquè ja tenim una estructura a partir de la qual es podran organitzar les activitats, moltes de les activitats que proposava Vicent Brotons, i per tant ahir tenim ja un element per a treballar. Bé, ja tenim... La càtedra està creada, té un director, que és la senyora Joan Borja, i que té ja molta feina per a fer, molta feina per davant, o per exemple la jornada que hem fet avui. Però bé, ara voldria comentar també d'una altra estructura, i així també ho ha comentat Verònica, que és la Casa Museu Arribador. Bé, efectivament, això està ahí, vull dir que ja portem també, bueno, es porta molts anys ja sobre el tema, des de la desaparició d'Arribador, que va adquirir la Generalitat la casa, està ahí, i la veritat és que no s'ha fet res. La casa està tancada, sembla que ara van movent-se les coses, sembla que la Generalitat està disposada a cedir-la, sembla que, bé, esperem que això siga i ben prompte. Ara bé, no ens enganyem en l'aspecte de la Casa Museu. La Casa Museu, bé, serà, posar-la en marxa serà un procés lent i ple de dificultats, sobretot per la complexitat. Es tracta de rehabilitar una casa, condicionar-la, després crear tot el museu, faran falta molts recursos econòmics, segur que l'Ajuntament de Castellà això no ho podrà assumir, haurà de demanar ajuts, no sé si de la Generalitat, de la Diputació, etc, etc, però això no va ser fàcil. Això estem parlant d'un treball d'anys, d'un any, dos, tres, quatre, no ho sé, quan menys, millor. Què fem? Esperem dos o tres anys per a que la futura Casa Museu pugui organitzar algunes activitats o algunes coses? Bé, jo pense que no hauríem d'esperar. I per tant, jo sí que voldria proposar una sèrie de propostes que bàsicament, perquè clar, el tema de la Casa Museu al final serà una competència bàsicament a nivell municipal, vull dir que serà el municipi, l'Ajuntament de Castellà, qui s'haurà de fer càrrec de la gestió i s'haurà de fer càrrec de... Per tant, mentre tot això passa, pense que s'hauria d'anar treballant en l'estructura legal de la Casa Museu. És a dir, no hem d'esperar a veure que estigui rehabilitada per a veure com s'organitzarà, per a donar-ho a uns estatuts, per a definir els objectius, marcar unes propostes, etc. Pense que ahir n'hi ha no únicament una arquitectura de construcció, sinó arquitectura legal per a treballar això mentrestant. Una segona seria la de crear ja, el més prompte possible, un espai expositiu provisional sobre el Arribador a Castellà. Estem parlant de fer passejades, de rutes literàries, etc, etc, que resulta que al seu poble la gent ve al poble d'Arribador i d'ací únicament es pot emportar una fotografia de la porta de sa casa. I això s'ha d'acabar, no pot ser així, ha d'haver un espai, i com més prompte millor. Un espai que podria estar en una dependència municipal. Jo no sé si la Casa de Cultura, que estem així, que és molt gran, tindria un lloc, un raconet per a crear un espai. Per a començar a recollir ja material sobre el Arribador, que n'hi ha en la biblioteca, que podia portar la família perquè em consta que està disposada a col·laborar, altres persones, però pense que aquest espai s'hauria de crear. S'hauria d'aprofitar en part també l'exposició que vam parlar, que hem parlat, creada per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua en 2010, Verònica i Vicente poden comentar alguna cosa més. Pensa que aquests materials o fins i tot l'exposició provisional que segurament encara conservarà l'Acadèmia podria estar així com una exposició permanent, perquè clar, si així anem a fer el que comentava Joan Borja l'altre dia en un article, turisme cultural, així han de vindre els xiquets
han de vindre els seus professors, que segurament aniran amb els de planisses, que segurament passejaran pel poble, que veuran els espais d'or, però no podran veure absolutament res. Per tant, així, penso que això seria imprescindible crear-ho el més aviat possible i, clar, hauria de ser-ho juntament. Un altre aspecte, una tercera proposta seria, clar, tot l'objectiu de difondre, de dinamitzar l'obra valoriana amb hàbitat escolar, jo imagino que serà una de les grans tasques de la càtedra de Ribagorça, però independentment d'això, penso que quan hi hagi un futur museu, també haurà d'haver una aula didàctica que treballi en aquest sentit i col·laborativament amb la càtedra de Ribagorça i la càtedra, i no únicament això, sinó també en el Centre Castellut, en la coordinadora de l'Apoya Conta Peu Valencià i altres entitats, amb l'Organització de Rutes Literàries, bueno, el que ha comentat un poc Vicent. No estaria mal, tampoc, que quan més aviat possible, no sé ja si des de la càtedra i també des de aquest futur museu o aquest espai expositiu, es crearà un web sobre, sobre el Ribagorça i sobre l'aprofitament didàctic. Per ara tampoc tenim res d'això. I finalment hi ha una altra, hi ha, a part del tema de la Casa Museu, una altra consideració. Bé, durant molts anys la figura de Ribagorça ha sigut mistinguda per polítics i per institucions. No és hora de fer retrets a ningú, ni ara tampoc és el moment, però penso que tampoc s'han d'oblidar situacions ben lamentables produïdes al voltant de Ribagorça. Ja ho he dit, durant anys es va intentar esborrar el nom de Ribagorça de l'imaginari col·lectiu. No s'ha aconseguit, sinó va ser tot el contrari. Ha anat creixent i la presència social, com ha remarcat Verònica, cada vegada és més patent. Ara bé, en aquest aspecte sí que és de veres que Ribagorça en un determinat moment va sofrir una injusta persecució per les seves idees polítiques i cíviques. Bé, ara que això ja sembla que ha passat, sembla que ja hem aconseguit els consensos necessaris per part de tota la societat, de que la figura de Ribagorça és una figura que trobem ja bastant normalitzada en el món social, escolar, etcètera, etcètera, pense també que seria l'hora que una institució com és la Generalitat Valenciana el reconeguera això. I pense que la Generalitat Valenciana hauria de concedir l'alta distinció de la Generalitat a Ribagorça, a títol pòstum, evidentment, no és la primera vegada que ho fa, però pense que ho hauria de fer. És possible? Jo pense que sí. Pense que és molt possible. Això és que volen que acabi. De totes formes, vaig a dir-ho a pressa. En l'any 2011, el grup parlamentari de Compromís, la diputada Mireia Mollà, en nom del grup parlamentari de Compromís, va fer una proposició no de llei en la Comissió de Cultura demanant l'alta distinció de la Generalitat per a Ribagorça. En aquell moment no va ser endavant perquè hi havia una oposició, ho va demanar i va votar Compromís el PSOE i el PP va dir que no. Ara ha canviat la situació. Mireia Mollà estaria disposada a demanar altra vegada a la Generalitat que concediren l'alta distinció de la Generalitat? Jo penso que s'hauria d'impulsar i penso també que ho hauria d'impulsar segurament hauria de ser l'Ajuntament de Castalla amb el consens de tots els grups polítics i si no, gent, entitats cíviques com han impulsat també altres. I bé, jo crec que ja per ara ja tindré. Ara ho tenim bé, però tenim un problema com un capaç, això és una qüestió. És que sense voler llimant minutets, encara que tots els ponents ens han cenyit el temps, però ens hem pujat a les 8:06 i sí o sí una cosa que s'ha plantejat, en fi, per amabilitat amb l'organització de la gala, que jo crec que evidenciarà aquest consens transversal, no?, que la figura de Ribagorça inspira actualment
i que si més no la Diputació d'Alacant mai no ha deixat d'inspirar, perquè any rere any sempre s'ha convocat des de la Diputació d'Alacant, i s'ha de dir així, el premi millor dotat econòmicament del circuit literari valencià. Això és una mica el que avui festejarem també així. I toca festejar-ho. I toca festejar-ho amb el compromís que hem de tancar aquest acte en 3 minuts. I no sé si això dona per a converses entre vosaltres, converses de vosaltres amb una pregunta puntualíssima. Una pregunta? Una pregunta que per incontinència algú no pugui deixar de formular, algú de la taula, o faig com a des, això de convidar a fumar així ràpid i després apagar el paquet. Parla de tres. No sé si cal. No, simplement una observació, i és que de cara a la projecció de les rondalles del Tricolor estem trobant que els joves estan canviant molt i costa d'arribar a ells les rondalles, costa. Està costant cada vegada més. Estem observant, jo almenys ho he comentat amb alguns companys, i estem observant que costa. I per tant s'han de fer algunes coses de les que heu apuntat per a dinamitzar i fomentar un poc a treure de les rondalles. Saps que existeixen les rondalles rapejades, es va fer un grup l'any. Les rondalles en rap, es va fer un grup en els dos anys de l'any Enric Valor, vaja, en el curs d'Enric Valor, i tot m'estava apuntant, jo sap Daniel, lleva la idea, alguna aplicació del mòbil. Com el Pokémon. Escola Valenciana també va fer uns materials molt interessants que segurament, tenint en compte la rapidesa en què evolucionen les tecnologies de la informació i de la comunicació, caldria refer, però com a idea era molt interessant perquè eren uns contes molt interactius que jugaven en aquesta possibilitat d'un Enric Valor a través dels ordinadors, el món d'Enric Valor, es deia Cent de Sicàrenes, no? I va estar elaborat el guió per Víctor Labrado, que acabava de citar fa una estona. És a dir, que evidentment sí que, i fins i tot si se plantegen fent uns dibuixos animats, lògicament haurem de ser uns dibuixos animats amb una força, diguem-ne, una modernitat, es pot fer. Anem a veure, jo sempre, la teoria meva sobre les rondalles d'Enric Valor és molt simple. Enric Valor es va agafar en la pell i els ossos, es va transformar en alta literatura, podríem dir, i després, des de llavors, els mestres i els animadors a la lectura i els bons escriptors, com està fent ara, per exemple, el Jordi Raúl, la feina que han fet ha estat una miqueta la de canalitzar-la cap a escolars, cap a una població àmplia. Doncs bé, ara toca també apuntar-se a aquesta aposta de les tecnologies i d'aquest nou món de comunicació que entenen els més joves que, per exemple, que jo, evidentment. Jo no podria mai creure que podria llegir o viure una rondalla de valor a través d'internet i en algun joc d'aixòs interactiu. O sí. Igual ho feia jo, però ho feia amb el meu net, no? Ja seria una bona cosa. S'haurà de fer també. Gràcies. Jo el que és evident que haurem de fer és convocar unes terceres jornades sobre Enric Valor a l'escola, així a Castalla, perquè, com diuen a la televisió, vull dir, no tenim temps per a més, tornarem l'any que ve, com era això, més, però millor no, perquè serà impossible, etc. Però més a banda hem de tancar sí o sí ràpidament, així la taula redona i per tant el curs. Jo no vull fer-ho sense felicitar-nos de la capacitat que hem tingut en aquesta estrena, jo crec que immillorable per a la càtedra universitària Enric Valor de la Universitat d'Alacant, doncs el luxe de poder treballar conjuntament amb el Cefire, no?, i amb tota la gent de valor que ha fet això possible. Per ahir estava el Francesc Gisbert, no?, amb tots els que esteu així, però particularment amb el Cefire, perquè és una primera col·laboració també entre la Universitat d'Alacant i el Cefire, el Josep Manuel Escolano, vull que agrair-li la pencada terrible que s'ha pegat organitzant tot això, perquè és que era també, i a l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, que és la institució que ha portat paraigua acadèmic a l'esdeveniment. Com no, agrair a totes les entitats col·laboradores, començant per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, enfàticament continuant per l'Ajuntament de Castalla,
Tot han sigut facilitats, complicitats, generositat. Naturalment, l'Associació Cultural del Teix, el Centre Cultural Castellut, en fi, què faríem sense vosaltres, i a la coordinadora d'escoles en valencià de l'Alcoià Comtal. No sé si em deixi algú, diria que no. Sí que aquí s'ha de donar les gràcies a tota la gent de valor que dalt i baix a l'escenari heu estat aquests dies fent possible que celebrem el cel dels escriptors, que és la memòria, com dia Bernat Capó, veritat. Hem d'anar escopetats a l'auditori, no us perdeu pel camí, i permeteu-me simplement que faci aquelles paraules litúrgiques que corresponen a l'ocasió. En nom del magnífic i excel·lentíssim senyor rector de la Universitat d'Alacant, declaro clausurades aquestes segones jornades en rigor a l'escola i us incite a participar en les que convocarem, si Déu vol, i amb tot el valor del món, l'any que ve, així mateix, en les que seran les terceres jornades en rigor a l'escola a Castalla. Salut, fantasia i valor.